Compta, la pilota, podria arribar Pato, la porteria, tot sol per Pato, gol, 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 gol del Milan. Sí, és un altre cop, eh? Acaba de marcar Pato el gol que dona la victòria momentània a un Milan que pràcticament donaven per mort i que en un 3 i no res ha renascut. Acaba de marcar Pato l'1-2, ho celebra el brasiler, guanya el Milan al Bernabéu.